Okay, muy buena NIT, gracias a todos. Seré súper rápido porque yo no entiendo bien después de la NIT. Aviam, yo estoy aquí para explicar com a coneixedor del projecte 22 a Roba. I llavors us donaré quatre punts del pla i us expressaré la meva opinió en el sentit. No em cal buscar la polèmica, jo sé que ja amb el títol ja la porto. I us diré per què crec que d'alguna manera 22 a Roba ha frenat la gentrificació. Aviam, 22 arroba és una modificació urbanística del Pla General Metropolità de l'any 2000 que afecta 198 hectàrees del Poble Nou, 198 hectàrees de sòl industrial. 198 hectàrees de sòl industrial molt peculiars, com sabeu la majoria d'aquí, perquè tot i que eren industrials, hi havia hagut tradicionalment habitatge. El Pla, que com us dic és de l'any 2000, té dues claus. La primera és conservar el caràcter productiu del barri. És a dir, es considera que 198 hectàrees d'un sòl 100% urbà, de centre urbà, no es poden malmetre i deixin de tenir caràcter productiu. Per tant, la primera clau és conservar el caràcter productiu. I la segona és conservar la barreja d'usos. Una barreja d'usos que, com us he dit, ja formava part tradicionalment del teixit industrial del Poble Nou. Les àrees que comprèn el Poble Nou no comprenen ni el front marítim ni la Diagonal, cap un tram molt petit de la Diagonal, però no és l'obertura de la Diagonal ni, evidentment, Diagonal Mar, que és molt anterior al Pla d'Infils de Roba. Són dues grans àrees, una a ponent i una a llevant, una petita L tocant la Diagonal i tres illes sueltes, una de les quals està molt a prop d'aquí, que és l'illa Antic de València, Bilbao, López de Paga. Llavors, per què crec que 22 a Roba d'alguna manera frena la gentrificació del barri? O almenys no la sabem. Com a concepte de projecte. Primer per les alternatives. Aquí, ho has dit tu molt bé, Joan, l'alternativa més immediata que teníem era la de la Vila Olímpica. La Vila Olímpica sabeu que formava part de les àrees industrials del Poble Nou i el que es fa allà és arrasar i construir de nou. En aquest sentit m'agradaria destacar una cosa que potser no és prou coneguda i és que el Pla 22 a Roba en realitat és un, com li diuen els escacs, un gambit, és a dir, és una reacció amb una possibilitat d'un altre pla. És a dir, 22 a Roba comença a gestar-se quan un grup de gent, molta de les quals treballaven al Poble Nou, es mobilitza perquè les àrees industrials del Poble Nou no es converteixin en una Vila Olímpica 2. Que com ha dit també, no sé si ets tu o qui ha sigut, que aquelles 198 hectàrees, els agents immobiliaris ja tenien les urbes a sobre per fer una transformació al seu gust, que era una Vila Olímpica 2. 22 a Roba sorgeix, o la gènesi del projecte sorgeix com a reacció d'un grup que llavors es va dir Cercle Digital, com a reacció a la possibilitat d'una transformació només amb usos d'habitatge. Llavors, el fet de conservar el caràcter productiu jo crec que és un primer fre a la gentrificació, almenys per les alternatives que es contemplen. A més, els nivells d'especialització que actualment hi ha a 22 a Roba, i segueixo parlant de teixit productiu, són molt diversos. I hi ha des de doctors, graduats i llicenciats, a molta menys especialització, perquè hi ha indústries o empreses que els cal una mà d'obra molt variada. I llavors aquí hi ha una mica de tot. El segon punt pel qual crec que 22 a Roba, en certa manera, ha servit com a fer la gentrificació, ja ho ha comentat també en Joan, és el tema de l'habitatge. És a dir, tot l'habitatge que es fa a les zones 22 a Roba és habitatge públic, excepte el no convencional, que representa un molt petit percentatge.
de l'habitatge total. És a dir, tot l'habitatge que hi ha a les zones de roba és habitatge de protecció. A més, un 30% pel barri després de la intervenció de l'associació de veïns, etc. Llavors, dit això, i amb això ja acabo, dit això, sí que és veritat que jo no puc estar d'acord amb certs aspectes de la gestió del projecte que poder han malmès o han degradat, o han, bueno, la realitat sempre ho embruta tot, però han degradat el concepte del projecte. I en citaré un parell i després un altre, que per mi són claus. La primera és l'augment de l'edificabilitat. És a dir, quan aquí es diu conservarem el caràcter productiu del barri, també es diu però els continents, és a dir, el lloc on està l'entitat productiva ha de canviar, perquè ja no són naus, ara són oficines. Per tant, hem d'augmentar l'edificabilitat. A més, si volem que el projecte i els agents immobiliaris s'impliquin, han de trobar benefici, com també s'ha parlat aquí, per tant, hem de pujar l'edificabilitat. Això, que sembla de Pere Grullo, la variable aquesta, jo em sembla que se'ls va anar una mica a la mà. I realment hi ha augments d'edificabilitat que en algunes zones són una mica bèsties. Aquest és el primer. El segon, i que per mi aquest és el pitjor, i el pitjor enemic que tenim ara mateix al Poble Nou, el pitjor, o sigui, el segon element, és la consideració de l'activitat hotelera com a possible a les zones de roba. Això, sense un pla d'usos que limiti els usos hotelers en aquesta zona, jo crec que això és una bomba de rellotge. Com s'està demostrant, d'altra banda, és a dir, aquí no hi havia hotels i ara no passen de la vida. I després, un altre problema de gestió, és a dir, tot i que el projecte, jo considero que és un projecte bo per la ciutat de Barcelona i pel barri de Barcelona, no? Crec que hi ha temes de gestió que també l'han malmès, i també en citaré dos. Primer, un, que tot i ser anecdòtic en les estadístiques, a nivell humà és frevant, que ja l'heu comentat, que és el de les reubicacions. Hi ha hagut reubicacions de gent afectada que no estaven en fronts consolidats, que s'han fet en unes condicions que jo no entenc com una administració que té cara i ulls al final pot fer segons quines reubicacions amb persones que han sortit a la televisió de reubicacions amb hipoteques a 30 anys, gent que té 78 anys. Coses d'aquestes s'han fet, i jo crec que això és una errada de gestió. I l'altra, que és una errada també de gestió, però des del principi, i també ho has comentat tu, Joan, és la no implicació del barri. Jo quan explico Contigo a Roba, i penseu que jo personalment rebo a moltíssims estudiants de tesi doctoral, perquè Contigo a Roba és, i la transformació del Poble Nou és un tema que es porta molt, jo sempre els dic que si aquest projecte hagués comptat amb la complicitat veïnal des del principi, el projecte seria un altre segurament, però sobretot la potència del projecte seria molt diferent a l'altre. I ja està, això és tot.